els resultats que tenim no podem esperar que ara amb les últimes 9 jornades guanyem els 9 partits. Vull dir, això està claríssim, perquè si no ho hem fet amb les 29 restants no ho farem ara. Impossible no ho és perquè les matemàtiques no fallen, però salvar la categoria serà ja molt difícil pel Gavà. La sort no acompanya l'equip blaugrana i el partit d'ahir contra el Logronyoz no és més que un altre exemple. Va ser el Gavà el primer a avisar amb una arribada a porta de manteca i un xut llunyà de Dani Guerrero, però en el minut 10 una errada de Marcos que va agafar la defensa local desprevinguda va acabar-se traduint en el 0-1. Diego Cervero inaugurava el marcador i trencava el partit. Poc més s'ha destacat d'una primera part absent de joc i repleta d'imprecisions. Tan sols una rematada de cap d'Aquino al 36 va despertar el públic de la Bòbila abans d'arribar al descans. I atenció amb aquesta jugada. Dani Guerrero ensopega tot sol i cau al terra lamentant-se del genoll esquerre. El migcampista blaugrana, que pot haver-se trencat el menisc, va haver de ser substituït per Patri a la segona part. El ritme del partit va canviar molt a la represa. El Gavà va sortir disposat a remuntar i amb Serramitja encapçalant les principals seccions ofensives va disposar de grans ocasions per marcar, però ni Serramitja ni cap dels davanters de l'equip blaugrana van ser capaços de retrobar-se amb el gol i al minut 87 va arribar la sentència. L'exjugador blaugrana Borrell va fer un autèntic golaç de falta per establir el definitiu 0-2. Sempre penses que no es repetirà el mateix error o que què més te pot passar, doncs te passa. Te passa més coses i més coses greus i la moral i la pressió, la moral és bona però després es fableix, la pressió del jugador per voler assolir els 3 punts existeix però clar, el castiga molt aviat i jo crec que treballem, fem, intentem i estem a l'alçada però els punts sempre se'n van. Hem sortit amb ganes de guanyar perquè sabíem que era l'últim tram que passava gairebé per la salvació. Hem sortit amb ganes però hem tingut una mica mala sort amb el primer gol i ens ha condicionat una mica el partit. Hem intentat atacar y al final ha acabat amb una falta, una jugada aïllada, el 2-0. Creo que no es fácil ganar por el empuje de Gavà, por la forma de jugar, por poner ya casi desde el principio del partido con 4 delanteros. Bien, y todos estos problemas pues hemos resuelto bien. Resten només 9 jornades pel final de la Lliga i el Gavà ja suma 10 jornades consecutives sense guanyar. Només puntuant de 3 en 3 podrà salvar la categoria, però aconseguir una victòria la propera jornada no serà fàcil. L'equip blaugrana haurà de desplaçar-se al camp de l'Alcoià per enfrontar-se a un dels candidats a disputar la fase de promoció d'ascens.